No sé què farem, Què podríem fer? No sé. Què podríem fer? No sé. Fer mal una cosa, no sé. Ei, que m'ha apuntat... Mira, m'he recordat ara que està plovent i tinc una amiga que està parlant amb una amiga i em diu que va un conte, una cosa així, una fantasia que se li va ocórrer a ella. No sé si és veritat, diu que sí, però ja me la crec. I em diu... I és com a... Diu que és com de por. Llavors, no sé si a les nenes li molestarà escoltar. Voleu escoltar aquesta història? Sí! Però senteu-vos aquí al terra. Tot comença quan una nit tempestuosa va sonar el timbre de la mansió. Un timbre. Qui deu haver sigut? No sé. Espereu algú? No sé. Espereu alguna visita? No, Ja no plou. que raro. Ostres, a veure si passa el mateix que la història. Són tonteries, deixa-ho. Ja, però... Espero que sí, Ja, però... Podría ser. No crec. Yo tampoco creo. Hola, bona tarda. Bona tarda. Hola. Passava per aquí i està quasi plovent i està molt gris. Voldria quedar-me aquí. Me puc quedar? Com es diu vostè? Em dic Rosaurus. Rosaurus! Soc molt bona persona. Corre! Doncs hauria de parlar amb la resta de la comunitat per a veure si es pot quedar a aquesta mansió o no. M'espero aquí. Sí? Gràcies, moltes gràcies. O no, millor, anem tots junts. Vale. Me sembla que està passant el mateix de la història de l'espiritual. No, Sí. No, és un conte, què vols? És una història. No m'ho crec. Jo tampoc. Anda. Ui, mireu, no està el carabasset. Sí que hi soc. No, Estic no sentat. Però si estic al teu costat. Però veieu que no hi era? Veieu? No està. No veieu les sabates? Estic al teu costat. No veieu les sabates? Que no veieu les sabates? Manifesta't. Que estic al teu costat. Tio, això em fa mal rotllo ja. No ho entenc. Sí, no. Què m'està passant? Mireu, som compartint el gos. Mira. No sé què fer, però em sembla que he hackeat a la FIA. No, no pot ser. Que sí, mira aquest tio. Que no. Que sí, que hi ha un tio que es diu José María no sé què de Núñez. No. Que sí, que l'està mirant, que està a 25 milions. Ui, és veritat. Fes el tio aquest, mira. Sí. Té una cara més... Intel·ligent. La ment del Rosaurus. I és molt dolent. Som aquí, no hem canviat de lloc. Sí, feia molta calor. Ah, aquí som millor. Molt bé. Escolteu, ha vingut un senyor que es diu Rosaurus i que diu que aquesta nit que es preveu una altra vegada tempestes i que no té lloc on dormir. I ens pregunta si podria quedar-se uns dies aquí a casa. És bona persona. Sí, s'ho fa bé? Em sembla bé. Vale, doncs d'acord. Jo no estic molt... No et sembla bé, tu? No. Val. Bueno, no sé, acabem de parlar. Què et sembla, tu? Sí. Sí, me sembla bé. Votacions. Què fem si es quedi una nit? Sí, una trobes? Vale, una nit, vale, sí. Una nit sí. Segur D'acord. que em vol Però demà que regalar marxi, marxi. D'acord. Molt bé. Ai, què ha passat?
Deixa-ho, no ho sabem encara. No, no passa res. Vaig a buscar. El què? Que no et veuen, bàsicament. Vaig a buscar rosaurus. Vale. Vine. Hola. Mira, és la nostra família. Ell és el rosaurus o l'home de les dues cares. D'acord. Hola. Em presento a la Frankenstein, Hola. a l'espiritual, Ei. Hola, a la bruixeta, hola, a la trona, hola, al xuletus, hola, a la bruixa canina hola, i al carabasset. hola. Jo sóc el Rosaurus i sóc molt bona persona. D'acord. A veure. Hem decidit que te pots quedar una nit a casa Una nostra. nit! Visca! Veies molt bé. Espiritual, vull parlar amb tu. Ah, doncs vinga, anem. I on demà? Odaklat uranau, akil susah part uranafan. Arbilat uranafuina, uratas tu cek kita mulut urna. Alti doktor. Wana bilat urna kaya mo niya. Mulut ara awat urino. Apa yang fasoi? Tapi susah punya orang kalau. Kali berikan. Què? Tenies raó. Que el Rosaurus estava parlant amb una llengua estranya. No, realment, no sé com l'entenc perquè no l'havia escoltat mai, però l'entenc. I començava a dir coses rares, com que aquesta nit ho faria tot, tothom quedaria fred i no sé què, em fa molta por. Tenies raó, no tenia que haver-ho deixat. Ho sabia. Això ho hem de dir als xuletos i al carabasset, això no pot ser. Vinga, corre, anem! Ah! Estem congelats! Tan gelat, congela. La tan gelat, congela. És igual. Hola. Tenim males notícies. Vale. Males notícies. Veniu cap aquí, sisplau, seieu. Què passa? És molt dolent, això. No et sento, no. És molt dolent, això. Molt dolent. Sí que sí? Què ha passat? S'ha congelat. S'ha congelat tothom. Tothom? Menys nosaltres. Com ha passat això? Per què? El Rosaurus. Rosaurus? Si és bona persona. Pues no. Pues No, no. no és Ens ha bona volgut persona. congelar i... No, ha de vindre ara. Ha d'estar venint. Oh! Fugim! Vinga, salva't, salva't! Sí, he sigut jo. I us congelaré l'estrès. No! No! Us congelaré l'estrès. Has congelat a tothom! Però ara això no s'ha acabat. Mans fredes, cor calent. Mans fredes, cor calent. Mans fredes, cor calent. Mans fredes, cor calent! No sabeu el que ens ha passat. Què us ha passat? Molt heavy, Ens molt hem heavy. congelat. T'has congelat. A nosaltres també. Ah, Congelat i us heu molt salvat? de Com color us heu blanc. salvat? Bueno, perquè a Rosaurus l'hem destrossat. Perquè és un cabró. Rosaurus! Ei, Però jo, en teoria, me sembla que l'he curat. Vols dir? Hola. És molt dolent, este home. No sé què em passa, cap. Què passa? Em trobo bé. Penso que sóc bona persona ara. no et creiem. No et creiem! No pot ser. No pot ser, no pot ser, no pot ser. Sí pot ser. Sí! Sí, per què? És bona persona ara, ja? Sóc bona persona. Si ho diu la bruixeta, és que és veritat. Menys mal. Celebrem una festa. Va, us celebrem la festa. Una festa!